Avui és un dia especial perquè Diàlegs MGC Mútua s'ha desplaçat a Santa Eulàlia de Riuprimer. Concretament a l'estudi de gravació d'un dels músics més influents dels darrers anys en l'àmbit de la música catalana. Pep Sala, moltíssimes gràcies, benvingut, com estàs? Bé, refredat de por, però és un mal petit. És un mal menor. Sí, tots els mals fossin així. Doncs encara t'agraïm molt més que ens hagi rebut, perquè quan un està així a vegades està una miqueta com més tubet, no? Sí, el que passa que jo tinc aquests dies estem treballant molt i tenim molta feina. Jo faig bandes sonores per pel·lícules i coses d'aquestes i estem acabant un parell de projectes i anem bastant al límit. Aleshores tampoc no et pots permetre el luxe d'estar malalt. Estàs malalt i dius, t'aguantes. De quins projectes ara esteu, Pep? Ara estic fent una banda sonora d'una pel·lícula que es diu La Metralla, que és una pel·lícula que està coproduïda per TV3 i diverses productores privades, i la protagonitza el Joan Pera i el Roger Pera i la Mercè Pons i la Cristina Brondo. És una pel·li, una tragicomèdia sobre la Guerra Civil espanyola i és una pel·lícula molt ben feta, m'ha agradat molt, el director és el Jordi Roger, ha sigut molt divertit fer aquesta banda sonora. Després estic treballant també, acabant un documental que hem produït nosaltres. Jo em dedico molt a la gastronomia, com podeu veure, no? I fem documentals de gastronomia també, i hem fet un documental sobre un restaurant que es diu Mibu, que és un restaurant petit que hi ha a Tòquio, que és el restaurant que el Ferran Adrià es va... Li va canviar una mica de les coses que va influir més en la carrera del Ferran Adrià, segons diu ell, no? És un restaurant de 8 persones, aleshores ha sigut un projecte llarg de 2 anys, o 2 anys i mig, he hagut d'anar a Tòquio bastantes vegades. Ets un amant del sushi. Sí, de la cuina japonesa. A més que el sushi és una mica la part que és portable, l'aparador. Però m'agrada furgar molt més, hi ha coses molt més interessants que el sushi tal qual, sobretot els makis són invents molt comercials. M'agradaria molt anar als orígens, perquè moltes vegades he sentit a dir que no es pot ser original si no s'honra els orígens, i recordar aquells inicis teus amb el grup aquí a Vic, a casa teva, Clau. Els Clau. Quins temps aquells, eh? Sí, tant, home, fa molts anys, això. Érem un grup de nanos que érem molt amics, encara ho som, encara ens trobem, malauradament no hi som tots, alguns ens han deixat, però encara ens trobem habitualment, periòdicament, diguem-ne, no? Perquè volem mantenir una relació molt especial entre nosaltres. Aleshores volíem dedicar-nos a la música i vam muntar un grup. Clar, en uns altres temps, no hi havia escoles de música moderna, no hi havia internet, o sigui, tampoc sabies ni com afrontar-ho. I vam muntar un grup a lo bèstia, diguem-ne, i vam començar amb aprendre tots solets, i fins que en un moment determinat uns quants que vam decidir seguir amb la música vam veure que calia estudiar música i que per més que facis música moderna has de passar pel clàssic i per altres coses i has d'estudiar convencionalment. I que vas estar estudiant a la Gran Bretanya? Sí, anys després, sí, hi ha un moment que és això, assumeixes que has d'estudiar música i a mi m'agrada molt la música clàssica també, no? Aleshores vaig tenir l'oportunitat de poder estudiar allà i va ser una experiència molt interessant també, descobrir un altre món, que aquí, diguem, en aquells anys, a finals dels 70, principis dels 80, clar, allà ens portaven anys, dècades d'avantatge tecnològicament amb tot. Aleshores, doncs, va ser una experiència, vaig aprendre moltíssim, no? I fins i tot vaig estar tocant en grups d'allà, d'Escòcia, vaig estar treballant també a Irlanda. A la Warner Bros. També? Vaig col·laborar
fent bandes sonores, però molt aprenent, diguem-ne. O sigui, no m'encarregava una pel·lícula, sinó que era orquestador i feia l'orquestació de fragments i produïa les gravacions, però de petits fragments, bueno, per començar amb aquest mundillo, i vaig aprendre molt, vaig tenir la sort d'aprendre moltíssim. Què queda d'aquell Pep, d'aquella època, d'aquells inicis? Què sents encara que està molt en tu? No ho sé, suposo que un és el mateix, el que passa va creixent, no? Jo intento no perdre la innocència que tenia en aquells moments, perdre la frescura. Penso que l'has d'intentar mantenir amb la mesura que pots, que és impossible, no? Però intentar-ho i no oblidar perquè et dediques a això, no? Quan treballes en un món així, acabes treballant... La feina al dia a dia se't menja, no? I t'oblides que et dedicaves a això perquè t'agradava molt la música i perquè volies transmetre coses i comunicar amb gent. A vegades ho oblides i és bo recuperar, per què em dedico a això, no? De tant en tant, aterrar i seguim aquella... Hi ha un moment molt important a la teva vida quan fundes, juntament amb Jaume Malonyà a Vic, l'aula d'estudis musicals, però és que el fet és que allà és on vares conèixer el Carles Sabater. Sí. Allà és aquell moment en què ell, amb l'excusa que t'estava fent una entrevista per un pilot de televisió. Ostres, què t'he dit? Vam muntar una escola de música moderna amb en Jaume, que era una cosa com una mica revolucionària en aquella època, no? A Barcelona hi havia el taller de músics, hi havia l'aula de música, també. El que passa que era... Bueno, així com ara ho trobes arreu, allà, era una cosa molt d'allà de Barcelona, molt puntual, que havies d'anar expressament, no? I vam adelantar-nos una mica el temps, però va anar molt bé, i d'allà han sortit músics extraordinaris, el Ramon Altimir de Sau mateix, el Carles Oliver, el Toni Pagès, el Santi Serratós, han sortit músics fantàstics, el Quim Abramo... I allà vas conèixer el Carles? Sí, i una de les coses que ens va passar, clar, era el fet de muntar una escola de música moderna era una cosa com... Ara sembla normal, perquè era bastant extraordinari, no? I TV3 volia fer un programa sobre la gent jove d'arreu de Catalunya i van fer el programa pilot el van fer a Osona. I el presentador era un actor, que era el Carles, i que no es coneixíem de res, i va venir allà a entrevistar-nos perquè era una escola de música moderna, no? El que passa que vam per fer dues preguntes, crec que vam estar-hi tota la tarda, perquè quan hi era un soroll, un camió, saltaven els ploms, de tot. I ens ho vam agafar molt rient i vam veure que hi havia... Química, no, jo? Sí, aquella xispa. A vegades la combinació de persones es crea com una mena de màgia, no sé com explicar-ho, no? I fa que les feines es multipliquin. És a dir, si tu agafes, per exemple, els Beatles, diguem-ne, i cada un suma 10, són 10 punts, perquè són 4 genis, tots junts no són 40, tots junts són 2.000, saps què dir? Aleshores, una mica aquesta sensació, que passa no quantificada així, ni molt menys, ni tampoc perquè ens consideréssim uns genis, però sí que vam veure que plegats es creava certa màgia. I vam decidir... Jo feia temps que havia plegat de dedicar-me a la música, fent concerts, perquè volia replantejar-me la vida. M'havia tornat de la Gran Bretanya i vam decidir junts muntar un grup. Ell va dir que li feia una enveja molt gran poder cantar, que era una il·lusió. I doncs muntem un grup i ens ho passem teta. I el nom de Sau? Per muntar un grup vam decidir, un dels problemes que teníem en aquella època, que ara la gent no té tants problemes com teníem abans. Ara tots els pobles hi ha bucs d'assaig i espais per assajar. En aquella època el gran mal de cap de la música era assajar. I vam trobar una casa de pagès, no era ben bé una casa de pagès, era com una caseta, a la zona de les Tallades de Vilanova de Sau. I allà era fantàstic perquè estava a un quart d'hora, 20 minuts de Vic, ens trobàvem tot el grup allà quasi cada dijous i estàvem fent vida allà i concentrats
treballant fins als diumenges. No? Quan a finals de l'any 87, això era l'any... 80. Sí, 87. Perquè el 86 us vareu conèixer. Exacte. Un any després. Un any després d'estar a les tallades, un any després d'estar assajant i jo tenia un mini estudi una gravadora de 4 pistes que podíem enregistrar, vam decidir, era la Castanyada, i vam decidir fer una festa, convidar amics i fer un concert. Era un espai una mica més gran que tota aquesta sala, però no gaire més. Era una casa de colònies que teníem al costat d'allà on vivíem nosaltres, però vivíem amb poca cosa. I ens van deixar un espai i vam muntar restos alteus i vam convidar uns quants amics per celebrar la Castanyada i la idea era que havíem de ser 20 o 25. No? El que passa que va passar aquells fenòmens estranys que passen a vegades, i és que aquell any per la Castanyada no hi havia res a Vic. I va començar a córrer la veu que hi havia uns paios a Vilanova que havien organitzat una festa, saps això de les raves que fan ara? Alguna semblant, alguna cosa semblant. I va començar a arribar gent. Allò que no saps d'on apareix i comença a atacar com mai. I la Sau ja has d'anar espersament, que no és que vingui de pas. Però gent, per exemple, una de les persones que va venir a aquella festa era el Calixte Vieito, que és el director, dius, què fa el Calixte Vieito aquí? Doncs era això, no? Perquè això, tot amics d'uns amics havien corregut la veu i va acabar sent una festassa d'aquelles memorables. No teníem nom i la gent ens va començar a dir els de Sau, perquè érem els que havíem organitzat aquell tinglado. I qui sou ara? Som els de Sau, els que esteu allà. I un dia vam dir, ens diem Sau, està claríssim, no? I ens ho han dit, és que no hi ha un altre, no podem canviar. Exacte. És inevitable pensar en Sau i no recordar Boig per tu, aquella cançó que a tots ens ha tornat una miqueta bojos en algun moment de la nostra vida, que ens ha fet vibrar i que ens ha transportat a lo més profund de la nostra ànima moltes vegades. Amb el Carles fem la broma i dèiem que havia augmentat la població de Catalunya gràcies a aquesta cançó. I molta roia. Hi ha molts nens que s'haurien de dir, com et dius tu? Boig per tu. I l'altre, Sau. Recordes el moment en el que escrivies la lletra al piano de Boig per tu? Bueno, primer, el funcionament, jo primer feia la música. Sempre faig primer la música, no? I jo vaig fer la melodia i l'harmonia i la cantes, quan tens una cançó nova, doncs cantes du, no? I allà hi ha cançons que les has de treballar molt i aquesta va sortir bastant així, no? I estàvem fent un disc molt important per nosaltres, perquè era caixa o faixa, perquè els 2 primers discos no havia acabat de rotllar la cosa. I aquesta cançó els vaig ensenyar amb el Carles i el Joan Capdevila, i els va agradar molt d'entrada, els va agradar moltíssim. Va dir, tu, posem-nos a treballar la lletra d'aquesta cançó. I la lletra, com totes les que fèiem Sau, les vam fer els 3, la vam escriure els 3, a partir de la música que jo ja havia fet, no? I a mi sempre he tingut la mania de començar per lo més difícil. I clar, ells em recordo que em deien, tu, fem aquella que ens vas ensenyar, que ens va agradar. Sí, però escolteu, aquella no costarà res. Comencem per les difícils. A més, hi ha una anècdota, que la frase servil i acabat només surti una vegada. I un dia, a les tantes de la nit, molt tard a la nit a casa, amb el piano, em vaig posar a cantar la cançó perquè, bueno, per veure ja com estava, no? I quan vaig oblidar la lletra, i cada cop que arribava aquell tros, jo repetia, servil i acabat, Boig per tu. I vaig dir, hòstia, és això. I jo la vaig trucar al Carles, tu, ja ho tinc. Hem de fer-ho així. I em diu, tu saps qui no és? Perdona? Vaig perdre la consciència i estava... De l'espai-temps, no? Sí, em sembla que era a les 3 de la matinada, que el vaig trucar per dir-li que ja tenia el cop de la lletra. Home, molt especial perquè, a més, és una cançó que ha estat versionada amb moltíssims, bueno, molts cantants. Luz Casal, va començar Luz Casal en castellà, Joan Manel Serrat, Shakira, fins al Japó. En japonès està traduït. Has tingut la sensació alguna vegada de perdre el control? Però passa una mica amb totes les cançons. És a dir, que tu tens una cançó, l'engegues al món. És com un fill que no... N'hi ha que volen molt alt i n'hi ha que no volen gaire alt i n'hi ha que ningú les veu, no? Quan algú canta una cançó teva,
és com una mena de... Tens una sensació d'agraïment, una sensació de dir, uau, moltes gràcies, no? I tens ganes d'agrair-los, no? Amb la Luz i amb molta gent, la majoria ho he pogut fer i dir-los personalment, no? Hi ha versions que també et sorprenen. Una que em va sorprendre molt positivament és una que va fer els de Sabor de Gràcia, que la vam fer una versió molt rumba, però molt ben feta, amb molta gràcia. I el Sicus, que és el líder de Sabor de Gràcia, que és un gran amic meu, doncs me'n recordo que li vaig tenir... A mi em va convidar a cantar-la, i quan la vaig escoltar vaig dir, nen, és increïble. I va sorprendre molt. Que bonic, no? Perquè també el fet de que a vegades tens la sensació de que heu tocat el cel, un toca el cel amb la música, però a vegades tot seguit ens baixa a lo més profund, no? Allò de que no pot haver-hi llum sense foscor, el fet de quan ens donem que el Carles Sabater marxa, o sigui, es mor en aquella situació tan fatídica per tots, moments complicats, moments inexplicables, penso. Sí, i a més s'agreuja pel fet d'inesperat i injust, una persona de 36 anys, això no és correcte, això no... Tens una sensació d'injustícia molt gran, però sobretot pel que havíem viscut plegats i pel tracte que teníem, ell, el Carles, el Joan Capdevila i jo, havíem 3 persones que havíem engegat tota la història de Sau. Ara amb el Joan, però fa un any, menys d'un any, vam treure un llibre sobre el Quina nit. Sí, amb moltes anècdotes. Moltíssimes anècdotes, i n'hem parlat molt d'aquestes coses, i el fet d'escriure el llibre ens ha fet reviure i recordar un pilot de coses que ens ha deixat una mica allò... Allò que se posa, sí, desengelat, no? Sí, i te'n dones compte que vam tenir la sort, o sigui, has de fer una mirada positiva a la vida, no? I com a mínim hem d'estar contents per haver pogut conviure un home com el Carles durant tants anys i haver viscut tot el que vam viure plegats i les animalades que vam fer i el que vam riure i el que vam plorar, m'explico, aleshores... Si ara, a dia d'avui, amb la situació actual en la que estem, li dediquessis una lletra de les vostres cançons al Carles, quina sents que seria la més? Ho hem fet, hi ha moltes cançons que he escrit, que l'he dedicat a ell. Però en aquests moments, ara quina diries? Ostres, Glòria, sento que aquesta li arriba. No, suposo que faria de nova, tampoc m'ha agradat mai gaire reciclar. No, però allò que dius, en aquest moment tinc en ment que quan la toco, quan l'escolto, suposo que totes t'hi transporten. Sí, hi ha una cançó que vaig escriure just quan va morir ell, que es diu Deixeu que toquin les campanes. És una cançó molt diferent a tot el que he fet. I és una mica críptica, perquè hi ha un pilot de frases que probablement només ell les podia entendre, no? Malgrat que és una cançó que per l'estil que és una cançó molt ràpida, l'hem feta poques vegades en directe, però sempre que la faig o l'escolto sempre no puc evitar tenir l'imatge del Carles i aquesta i moltes altres, però aquesta especialment perquè és una cançó que més que escriure-la em va sortir, va brotar sola. Sí, la vaig vomitar, com qui diu, saps què dir? Hi ha coses que a vegades no saps per on es mouen, deixem-ho aquí. Sí. També fa 2 anys vàreu preparar aquesta gira Sau 30 anys, en memòria dels 30 anys de Sau. Quina nit, quina lluna, la lluna sempre va de la mà. Sí, sempre, és part del... Però va haver-hi una frase, un titular molt important que deies sí, però això no ha vingut per quedar-se, en el sentit de és un recordatori, és un agraïment, però Sau ja no tornarà a ser Sau. Sí, no, Sau... O sigui, nosaltres... És que la història de Sau 30 és molt curiosa perquè ha sigut una cosa que se'ns ha escapat de les mans, no? I hi havia una cosa, com una espina que teníem tots clavada, és que Sau no havia actuat mai al Liceu. I vam decidir, ho fotem al Liceu. Ara és l'hora. I vam dir, doncs va. El que passa que una setmana més tard ens vam donar compte que el Liceu estava ple tot fins al març, no el següent, sinó al cap d'un any. No? I vam dir, però què és això? Vam agafar la data i després, com que això es havia fet mig públic, hi va haver gent que ens va començar a trucar per fer un concert i vam dir, doncs va, fem-ne algun, perquè així també escalfem, perquè estàvem
que és una maquinària, És una anar maquinària s'ha de traçar, fusionant, no? Clar. I sense voler ens vam trobar fent una gira que va durar 2 anys. Sí, uns 10 o 12 concerts, no? Sí, no, més i tot, Més i que al tot. final en vam fer més. I és que ja t'ho dic, a vegades molt escapar de les mans, no? I no solament vam fer el Liceu, al Palau de la Música. Vam fer una gira molt, com si fos un grup que volia funcionar, no? I vam decidir, doncs, ho aturem aquí. El que passa és que després va venir la pandèmia i estàvem a casa tots avorrits, avorrits, tots tancats, cadascú... Li vam dir, tu, per què no gravem algunes cançons i les pengem així, perquè, en plan... I cadascú gravava la seva part i les mesclàvem. I vam començar a fer cançons i vam decidir, doncs, que és que ens ho passàvem molt bé, tocant plegats. I vam decidir fer més concerts i a partir d'allà vam deixar de fer plans. O sigui, fluïm la vida cap a on ens porti, no? Exacte. A partir d'allà doncs, vam seguir i no sé, no volem fer plans perquè no sé, cada cop que diem una cosa es passa al revés. Ara que deies un lloc meravellós també, no? Aquesta connexió que tens amb la lluna, no? És allò que quan es fa de nit i apareix la lluna, no? Què sents que es mou en tu? És com un moment una mica que un es tanca i és quan comencen a aflorar. La lluna és com un astre, és un astre, però és com un objecte que és molt únic, és inabastable, és molt bonic i sempre, suposo que deu veure la gent que es diuen llunàtics, no? A mi sempre m'ha fascinat, és una cosa que he trobada extraordinària. I a més, amb Sau havíem utilitzat molt la lluna com a confident, com a símbol de la feminitat, inabastable, com a ítem, fins i tot, nostre, no? I sempre ha sigut part. I El boig per tu és una cançó que parla de la lluna. Que passa que la gràcia, penso que alguna de les gràcies de la cançó és que no la vam mencionar. I després hi ha gent que ho descobreix anys més tard i dius, clar, però com el símbol d'algú meravellós que és inabastable. Superior. Bueno, més que... Sí, com a mínim està més amunt, sí. Parlem d'unes anècdotes d'aquest llibre, perquè hi ha anècdotes que Déu-n'hi-do, eh? Potser la més divertida, no la més divertida, la més espectacular que el llibre, que molta gent ens ho ha comentat, és la que també era surrealista. L'any, crec, 89, vam anar a Galícia. Ens van convidar a la televisió de Galícia. I per culpa del noi de la companyia discogràfica vam perdre l'avió i aleshores vam agafar un altre avió i a la televisió estava a Santiago i vam anar a parar a Vigo. I allà hi havia com 100 quilòmetres. I se'ns va ocórrer, anàvem tardíssim, i se'ns va ocórrer agafar 2 taxis i els escolteu, és possible arribar a Vigo en 1 hora? I dius, per favor. I eren 2 psicòpates, o sigui, que el llibre ho expliquem i la gent riu molt, però és que és veritat. O sigui, com a tall d'anècdota, seguien una carretera superestreta de 2 carrils amb curves, adelantaven i tot plat hi va haver un moment, imaginem uns com allò, cautilats, no?, del mar, no? Veus el mar a sota, no? I venia un tràiler de cara i veig que el taxi de davant adelanta. I que estava boig, no passaran. Però és que després anàvem nosaltres a darrere, també. Clar. I aleshores vam quedar en estat de xoc tots, i jo en un moment determinat per intentar, no sé, avisar aquell home, no sé, una manera de dir-li, li vaig dir, escolti'm, i per aquí no hi ha radars? Perquè diu, sí, però a partir de 170 ja no coge. I va seguir. Clar, vam entrar en una autopista contra a direcció, bueno, una cosa... Que dius, no passa res, que Déu no vol, no? No, vam arribar, home, quan vam arribar a la televisió gallega, que vam arribar, això sí, 1 hora, On time, eh? El Carles, me'n recordo que va sortir del cotxe i va fer un petó al terra. D'aquests ens n'hem sortit. Ens va passar de tot, no? I és divertit, i més quan ho recordes, perquè és molt catàrtic, això, perquè amb el Joan hem començat a parlar de històries d'aquella època i comences a recordar coses que són fantàstiques. Et transporta novament en aquell moment i això és absolutament màgic. Hi ha gent que s'ho ha passat molt bé llegint el llibre, que riu molt, que s'ho passa bé,
però que ningú s'ho ha passat tan bé com nosaltres escrivint-lo. Pep, al moment de la pandèmia, comentaves, nosaltres ens vàrem dir, doncs mira, entre els amics, vàrem començar a penjar, vam adaptar la música. Com vas viure, no? Com sents que ha arribat a afectar en el món de la música, no? Aquesta música en viu, que d'un dia per un altre es va capgirar tot? Ja, la pandèmia va ser una cosa per mi molt esquizofrènica, perquè per un cantó veus que el món s'està anant a prendre pel sac, per anar en plata. La música, clar, va ser un dels sectors més perjudicats, i això era una situació angoixant, i la qüestió també, tens una empresa i dius, ostres, és tot com incert i et crea una certa angoixa, no? Però per l'altre cantó, jo a casa sóc l'home més feliç del món. També podia ser un bon moment per fer aquest parèntesi per cuidar la teva salut, no? El fet de, igual va ser un moment per dir, mira, en Mútua General de Catalunya, ja que estic en aquesta casa, vaig a cuidar-me, vaig a mirar a veure com em pot ajudar en aquests moments. A vegades és important també fer aquesta mirada. Sí, la salut, la vas agafant consciència de la salut a mesura que et fas gran. Un ho va controlant, però a mi la pandèmia no m'ha afectat en aquest aspecte, en absolut. Al contrari, he seguit fent exactament el mateix que feia, intentar fer les coses ben fetes en la mesura que un pot, no? Perquè després també hi ha el dia a dia que no et permet, no? Però el fet de sentir-te acompanyat, no? El fet, dius, mira, abans em deies, Glòria, pel fet de ser a la Mútua, em sento acompanyat perquè sé que en un moment determinat puc fer una trucada i solucionar qualsevol història que se'm presenti, no? Que per sort no ha estat el cas. No, sí. Home, per això quan tu agafes una mútua et fas soci d'una mútua. És l'expressió, és que jo soc bastant... Ho fas per això. Primer perquè ets conscient que la seguretat social del teu país no funciona prou bé, però si ho fas és per això, precisament, no? Perquè tens una família i perquè doncs, estigui cobert en cas que tinguis una cobertura en cas de necessitat, no? Per això ho fas, no? Hi ha una frase que no voldria oblidar de dir-te, que menciones tu alguna vegada de John Lennon, que diu, viure és fàcil amb els ulls tancats. Sí, el Lennon tenia unes frases meravelloses, no? Jo penso que un dels grans problemes que tenim avui dia és que nosaltres som la primera, gairebé la primera generació, com anys la meva, que la nostra prioritat no és sobreviure. Aleshores, això fa que comencem a tenir altres maldecaps, altres problemes, que fa que també ens estiguem tornant tots una mica bojos. Perdem una mica, ens perdem en el camí. Absolutament, perquè oblidem això. Totalment. Pep Sala, que contents d'haver-te tingut avui aquí amb nosaltres. Un honor i... Un honor. Sempre que vulgueu, això és casa vostra. Moltíssimes gràcies de part de tot l'equip d'obrir-nos les portes de casa teva, de casa vostra, del teu estudi, i seguim en el camí, seguim aprenent en el camí. Molt bé, clar que sí.